de tu a tu, sense ser ni tan sol llicenciat. El que ell vol és treballar en un lloc de veritat. Experimentar. Però mai podrà aconseguir-ho des d'aquesta mancança. Si el que realment vol és canviar el sistema, el que ha de fer és jugar al mateix joc. Ha d'entrar dins del projecte de laboratori municipal. Però tampoc no li podem donar tot mastegat. Ha de confiar en les seves pròpies possibilitats. Home, em donarà en compte. Si sospirés de nosaltres, el seu orgull el trairia i mai marxaria a Santiago a estudiar veterinari. Però Santiago vols dir? Per entrar dins del projecte de laboratori municipal, el que necessita és un títol universitari relacionat amb la biologia. I bé, tots venim del micro, oi? Sí, això diuen. Esperem que faci cas dels nostres consells. Punta ben així, no es deixarà perdre per la col·laboració. Bé, ara tenim mitja part per si voleu una pela cigarreta, un cafè... Dintre de 2 minuts tornem a començar. Moltes gràcies. Manipular el temps natural de creació, rescalfant la sopa a 60 graus durant 3 minuts. D'aquesta manera, afavorirem els virions degenerats pel primer escalfament i la resistència a la malaltia, a la infecció, serà incapaç de reproduir-se per si mateixa. I 3. Buscar la víctima propiciatòria pel nou sacrifici. Home, si és el doctor Cajal. Com anem per la seva ciutat natal, senyor Cajal? Ja s'han proposat les autoritats valencianes fer-me fill adoptiu per haver-los deslliurat de la pesta? Perdoni, però no entenc. Disculpi, parlant. Hola, doctor Cajal. El tinent d'enginyer Rojas, doctor Ramon Cajal i Jaume Ferran. Tant de gust. El tinent Rojas demana a veure si el podria emporxar. Fa 4 dies que el va mossegar un dels gossos que vigilen les casernes. I? Fa 2 dies que té calentures. Sí, punxin. Punxo. Esperi's! Punxem-lo immediatament. Sap greu, senyor Cajal, però ja parlem un altre moment, si tinc feina. Tinc feina amb el meu pacient. Em sap greu, tinent, però haurà de deixar-se els pantalons. Com deia, buscar una víctima propiciatòria. Senyor Rojas, veritat? O sigui, que Ferran creu haver descobert el bacil de la ràbia.
si com a científic és mediocre, com a director del laboratori municipal és un dèspota. Viu de l'aral públic i és incapaç d'entendre el treball en equip. No suporta que la resta de personal entri al seu laboratori. No fos cas que interferíssim en els seus secretíssims experiments. L'altre dia, però, aprofitant que ell va fer una visita al Consell Municipal, vaig aprofitar per entrar al seu laboratori i vaig mirar el seu dietari personal. Però això és delicte! I el que fa ell què és? I què fa? Uns quants creiem que està experimentant un nou mètode de fer vacunes. D'esquena és el que Pasteur proposa. I per fer-ho, ja ha invertit la meitat dels pressupostos destinats a les analítiques públiques. Si el que dius és veritat, ja va fer el mateix a València aprofitant el brot de còlera del 85. Què dieu? Teniu proves? I jo mateix? Vaig ser-ho a vacunar pel mateix impostor que ara actua aquí, a Barcelona. I què? Des d'un primer moment vaig patir un brot de còlera atenuat. Vaig subministrar-me petites dosis de l'àldano i el brot va quedar neutralitzat. És increïble que un home així pugui estar al servei de la ciutat. Escac i mat. Disculpa. Però, no t'emprenyis, home! La propera vegada ja et deixaré guanyar. Què fas, noi? Vull fer-li la punyeta. He entrat a veure si veia alguna cosa sospitosa en el que fa. Sap que sóc aquí? No ho crec. Porta tancat tota la tarda. Aquest torró no hi ha qui el pari. Llàstima que no vulgui acabar la carrera. És un caparrut amb massa bona fe. Gràcies. I disculpi la molèstia, doctor Ferran. Gràcies, ignorant. Estorbar els ègits durant el seu experiment. No és res de gravetat. Avui no em descorbeu. I què? Estava escalfant una proveta amb un encenedor de gas. Res més? El laboratori fa una pudor a gos mort que espanta fins i tot les mosques. No m'estranya que aquell cregui haver descobert el cep de la ràdio. Té una vinya sencera per extendre's. I dius que no sap que sóc aquí? Doncs poder serà hora que li faci una visiteta d'antic pacient seu. D'alguna cosa d'haver servit que em deixés punxar per aquest individu. És aquí el laboratori municipal? Sí, en què el puc ajudar? Sóc el tinent d'Enginyer Rojas. Fa 4 dies em va mostrar un gos a la caserna. De què aventures? Des de fa 2 dies. A veure la ferida? Què li sembla, doctor? Està bullint. Però no es preocupi. Sembla un home fort. Encara hi serem a temps de fer fora aquest intrus. Acompanyi. Diari El Noticiero, 14 de maig 1914. La peste se propaga por Barcelona. Desde hace 15 días la ciudad condal sufre los efectos de una peste de orígenes desconocidos. Desde el ayuntamiento no se informa con claridad de lo que sucede. El nuevo alcalde, Guillem de Boladeas, ve cómo su gestión está controlada por los técnicos, que hasta el momento culpan al poco control sanitario de las aguas privadas el origen de esta peste. Controvertido asunto, pues hasta el momento no hay ningún indicio lo suficientemente claro que asocie estas extrañas muertes con la clausura de las fuentes privadas que está ejecutando el consistorio municipal en los últimos días. Ayer, el alcalde asistió a la misa que se hizo in memoriam de las víctimas de esta peste. El obispo instó al rezo y convocó una procesión por la ciudad para pedir que finalice este calvario. Senyors, en aquest cas jo no tinc l'última paraula. La cosa està en mans del nostre equip tècnic.
I qui ens diu que el vostre equip de tècnics, comandats per alliberar el comandant Torró, no es mou pels interessos que el vostre govern vol? Sisplau. Com volem que arreglin la justícia en aquest assumpte si només disposem d'un anàlisi fet des del consistori, màxim interessat en que els pous pertanyents als meus clients formin part de la societat d'aigües, dirigida per vostè, senyor Hurtado. Aquí hi ha una consorça que vostè, senyor Hurtado, no pot controlar. Això ja és massa, ja. Vostè el que hauria de fer és acontentar aquells vots que el van col·locar en aquesta poltrona i no deixar l'última paraula en mans d'un reconegut republicà. Senyors, no ens precipitem pel bé del poble. Jo encara no he fet tancar les mines de Montcada. Cada dia hi ha dos morts nous en aquesta ciutat. Aquesta pesta és la més virulenta dels darrers 500 anys. La població pot delmar fins a la meitat. S'acosta l'estiu. Hem d'aturar aquesta bèstia com sigui i vostè té l'última paraula. Entenc que vulguis marxar. L'oferta del doctor Firenzela és immillorable. No es pot desaprofitar. Em sorprèn, doctor. Després de tant de temps lluitant pel meu projecte... El que jo pensi és insignificant amb el que tu pots arribar a fer. Jo només t'he obert un camí. Tu has de saber recórrer-lo tot sol. Gràcies, doctor. És sorprenent. A mi no em sorprèn. El sou, el material, i ara el brot d'una pesta mitja mà. Creus que ens prenen en sèrio? No. Avui ens deneguen una subvenció, i demà volen el miracle dels pans i els peixos. Quan els convé, creuen en la nova ciència. I quan no, rasguen les vestidures segons el que digui l'Església. Sap greu tot el que diuen els diaris sobre vostè aquests dies. Res. Marxa abans no et contagis d'aquest virus que afecta la nostra societat. Agafa el barco cap a Gènova i fes el que hagis de fer. Ara no t'impedeix res. Ja està. Ja ho tenim. El brot de tifus prové de les fonts que hi ha a les mines de Montcada. És una variant de la salmonella tifi que va afectar Mercè l'estiu passat. No pot passar. Sí, és com deies. Les fonts és un dels pocs llocs exposat a tal condicions d'incubació. On és ara aquest alcalde? Segons aquest mapa elaborat per el senyor Hurtado, la majoria dels morts es provoquen al barri vell, a la Nova Eixample i a la Barceloneta. On són ara els voltors de la premsa? Hem enviat un missatge urgent demanant la nova cepa. Bona neu. L'Ajuntament. Em requereix. S'han demanat una contraanàlisi en el laboratori del doctor Ferran. I? Confirmen les nostres dades. Bé. Això no sé si és bo o dolent. Sembla que ja tenim la presència del doctor Ferran. Home, si som tots. Només hi falta el bisbe. Deixis de sarcasmes. Com conclueix el seu informe? Abans, però, deixi'm dir unes paraules aprofitant que hi són tots.
Mai un grup de científics s'ha vist tan qüestionat com ha passat